Ei, xics, paella en ma casa? Els meus pares estan fora este cap de setmana. Clar que sí. Un diumenge qualsevol, 4 jóvens van fer una cosa. El que no sabien és que allò els perseguiria per sempre. Jo vaig portar el romer, Laura es va encarregar del pimentó. Qui es va encarregar de l'arròs? Tots ho sabíeu i així tot vos ho vau menjar! Separem-nos! Jo només vaig posar la casa, ho jure! Com has pogut? Què vols de nosaltres? Vicent, eres tu? Iaia? Però tu no saps que en casa la paella es fa amb arròs dacsa de tota la vida? Tin, per a que la pròxima vos isca... Sé com vau fer l'última paella. Arroz Dacsa, l'autèntic arròs de València amb denominació d'origen.